que pretesta amb la figura de Santiago Cortés el Gitano reivindicar la massacre que va haver en la comunitat gitana, en l'Holocaust, que van morir 600.000, si no ho recorde malament. També reivindica la memòria dels jueus massacrats, però sobretot és que la figura del gitano em serveix perquè els gitanos com a poble no estan organitzats, igual que els jueus i això, i llavors aquest personatge, clar, després de fugir d'Espanya, després de lluitar en la resistència francesa, després de lluitar en la segona, després de la Segona Guerra Mundial perseguint nazis, acaba agafant consciència de gitano. Ell és comunista, però la condició gitano acaba pesant-li més també, no? Sí, bueno, jo el que faig és com a narrador abocar temes que estan implícits en les accions dels personatges, com és l'odi, la justícia individual, la venjança. Jo me poso en la posició del narrador, conte us fets, i el que pretenc és que els lectors ells mateixa decideixen què haurien fet en el cas d'haver passat per on passen els protagonistes d'aquesta novel·la, no? El tema de l'odi és important, el tema és important en el sentit del plantejament d'aquest debat, no? És a dir, necessites odiar? Molt bé. Quant de temps pots estar odiant, no? Perquè l'odi també és algo que cansa molt, no? És una novel·la que a mi m'interessa i la vaig fer a consciència que fora trepidant, no? I que la reflexió anava implícita en tot això, excepte en alguns moments que hi ha algunes reflexions i això, però sempre des del punt de vista de narrador, és a dir, que sigui el lector que agafi la posició que vulgui o què faria ell en el cas, com he dit, d'haver passat pels casos o pels fets que els han ocorregut als protagonistes de la novel·la, no?